Les Illes Balears varen ser el mes de setembre la comunitat autònoma amb la major ocupació hotelera, amb quasi el 70% per davant de les Illes Canàries i Catalunya. Amb tot, els resultats no són bons, ja que suposen un 11% menys que el mateix període de l'any passat. Segons les dades facilitades per l'Institut Nacional d'Estadística, les pernoctacions d'establiments hotelers arribaren als 27 milions i mig el passat mes de setembre arreu d'Espanya, una xifra un 6,6% inferior al mateix període de 2008. Pel que fa a Balears, reberen al setembre prop d'un milió de passatgers, registraren més de 6 milions i mig de pernoctacions, un 8% menys que durant el mateix període de l'any passat i una estada mitjana de 7 dies. Unes xifres que, tot i la davallada del nombre de pernoctacions, la col·loquen com a líder en ocupació hotelera. Els hotelers asseguren, però, que són els pitjors resultats de l'any.